també que incorporen a la taula Lluís Mesa i Sánchez Tomàs. Com havíem dit, començarà Josep Lacreu i després donarem pas a ells. Bé, en principi, la primera qüestió que voldria fer és donar explícitament el meu agraïment a la taula de filologia valenciana, en primer lloc per convidar-me a fer la presentació del llibre. Però inclús, aquesta és la part menor de l'agraïment que vull expressar a la taula de filologia valenciana. La taula de filologia valenciana, bé, des de fa molt de temps i de manera explícita, ha compartit molts articles en el blog, evidentment perquè hi ha sinergies, hi ha complicitats, i això ha fet que, en definitiva, l'estímul que m'impulsa a escriure articles han estat redifosos i amplificats a través de l'activitat de taula de filologia valenciana i vull mostrar clarament el meu agraïment per aquesta voluntat, en definitiva, de donar difusió als articles que he anat escrivint des de fa molt de temps. Però inclús encara hi ha un altre element que em fa que expresse el meu agraïment per taula de filologia valenciana, que és, sobretot, per l'activitat que ha hagut a fer de taula de filologia valenciana al llarg dels 10 anys. Ja no se tracta de cap relació amb mi, sinó simplement d'expressar que des del punt de vista de l'activitat de taula, la veritat és que, com s'ha dit, és complicat mantindre una institució durant tant de temps i anar fent jornades any rere any, intentar publicar la revista, a pesar de totes les dificultats, i a vegades inclús, el que és més lamentable és la poca comprensió que han tingut algunes de les activitats de taula i sovint una percepció totalment distorsionada com si taula al cap i a la fi foren, perdoneu la paraula, és una exageració, però a vegades fa la impressió que alguns consideren que l'activitat de taula és quasi mig terrorista des del punt de vista lingüístic, que alguns la veuen com uns enemics absurdament, quan realment la trajectòria de taula i dels membres que conformen taula és impecable des de molt abans que es constituïa taula i tot el que ha fet taula, naturalment, que pot generar discrepàncies puntuals de si això és el més adequat o no, naturalment. Això com qualsevol altra cosa. Però generar debats, promoure estudis, això hauria de ser indiscutible. I per tant, és el que volia expressar de manera explícita en aquesta introducció per damunt de qualsevol presentació d'un llibre o de qualsevol altra consideració que pugui fer. El treball de taula crec que és magnífic, crec que se li ha de donar suport i naturalment que és la primera qüestió que jo volia fer a través d'aquesta compareixença. Dit això, voldria expressar també les arrels que en definitiva enllancen inicialment a publicar articles, en un blog o sigui que siga, al cap del fi és la voluntat de difondre, la voluntat de reflexionar sobre determinades qüestions que a vegades, induts per les inèrcies, sovint ha fet que dient i repetint de manera reflexiva certes qüestions que són dubtoses des de la perspectiva de les universitats valencianes que hagin de ser així. Aquest és l'objectiu que m'impulsa a escriure i, en definitiva, intentar generar un estímul de reflexió per a reproduir certes coses. La veritat és que totes les llengües, la nostra i qualsevol, està sotmesa a un procés de canvi constant. Totes. Les paraules cada dia se'n creen moltes. Cada dia es creen noves accepcions a les paraules que ja teníem. Cada dia introduïm variacions en la pronunciació de certes paraules que bé, a vegades es van consolidant i a vegades simplement passen efímerament. Cada dia ajuntem les paraules les unes a les altres conformant noves locucions, noves maneres de dir. I amb això el que vull dir és
canvi a la fi és consubstancial a totes les llengües. Però a vegades hi ha certs canvis que provoquen un efecte més disruptiu perquè es fan més visibles i criden molt més l'atenció. No és que la llengua canvia menys, l'única cosa és que en un moment determinat, quan se produeix una reforma ortogràfica, com per exemple la que va impulsar l'IEC, l'Institut d'Estudis Catalans, l'any passat, fa que la impressió que alguns pensen que la llengua està canviant en aquest moment. No, la llengua està canviant permanentment. Simplement, en aquest moment, diguem que l'efecte de visualització dels canvis fa que siguin més visibles, però des de fa molt de temps que les qüestions que ara, definitivament, l'Institut d'Estudis Catalans, i de manera unilateral, he de dir, i crec que és l'error més gran que ha comès l'Institut, ho dic, però independentment d'això, el que vull manifestar és que l'Institut d'Estudis Catalans, quan adopta la reforma ortogràfica, pareix que aquest sigui el canvi més important de la llengua, i la veritat és que no és així. Simplement hi ha 4 qüestions de l'aspecte més convencional de la llengua, que és l'ortografia, que ha generat rius de tinta, protestes, no se sap tampoc exactament per què, perquè a vegades, com en totes les reformes ortogràfiques, sempre hi ha uns moviments de resistència a qualsevol canvi, sense valorar ni tan sols si és millor, si és pitjor, i en tot cas, particularment en la qüestió ortogràfica, la qüestió és més fàcil amb la reforma ortogràfica ensenyar la llengua, utilitzar la llengua, aquests són els aspectes fonamentals, i independentment insistir en les qüestions que es puguen valorar, com ara la coherència que s'ha fet. Però en qualsevol cas, fruit de les tensions en què sovint es viuen tots els processos de canvi lingüístic, així les institucions on hi ha sensibilitats molt distintes, l'Institut va fer una reforma, i les reformes, com dic, són pròpies de totes les llengües, simplement per englobar, en definitiva, aquests processos de canvi en un conjunt més ampli. La veritat és que l'espanyol està exactament igual, els articles que s'han escrit sobre l'accent del solo són impressionants, la veritat és que una qüestió minúscula dels canvis que es tenen entre les llengües, però que a vegades hi ha una focalització en certs aspectes que en la llengua no signifiquen absolutament res. I exactament igual s'ha fet, en el cas del francès, les reformes són més significatives. La supressió de l'accent circumflex que afecta a més de 5.000 paraules representa en definitiva una simplificació del codi ortogràfic important. A la fi, l'accent circumflex, en francès, l'única funció que complís és la de marcar que s'ha elegit una consonant. És una qüestió purament ortogràfica, purament etimològica, que no té cap efecte des del punt de vista de la fonètica i, per tant, això obliga les persones que estudien francès a assimilar de memòria les 5.000 paraules que tenen l'accent circumflex. És que és una cosa que clama al cel, des de la perspectiva de construir un codi convencional que facilite l'aprenentatge, la transmissió i l'ús de les llengües. I exactament igual podríem dir de l'alemany o del portuguès, que també han realitzat les reformes ortogràfiques i totes han comptat amb la resistència d'una part dels usuaris. Però, insistís, la llengua és un procés de canvi permanent. En un moment determinat afloren i pareix que és en aquest moment quan canvien les llengües, però no. La llengua és una cosa, i una altra, i així és com realment se van incorporar als diccionaris moltes paraules pràcticament cada mes, que és el període de referència que solen reunir la majoria de les institucions. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que va publicar el diccionari, tots els mesos incorpora paraules noves, algunes al diccionari normatiu valencià i unes altres al
portal terminològic valencià, en funció de si són més o menys generals o són més o menys específiques, però en definitiva, cada mes, més de 200 paraules segur que s'incorporen en definitiva a aquestes referències i que es fan visibles. Per tant, és una mostra evident dels processos a què estan sotmesos totes les llengües. Però, a pesar de tot, sempre hi ha en aquests processos permanents de canvi alguns pics i algunes valls en què hi ha una tendència de major receptivitat al canvi lingüístic. Des del nostre punt de vista, per circumstàncies socials i polítiques fàcilment comprensibles, i per tant no vaig incidir tampoc especialment en els factors, per no allargar-ho molt, perquè no toca, els anys 80, jo crec que són, els anys 80 del segle passat, són probablement els moments en què es produís possiblement una revisió de la llengua que s'havia estat utilitzant al llarg del temps. Per unes circumstàncies molt clares i molt fàcilment identificables. En els anys 80, en primer lloc, què tenim? La utilització de la llengua als mitjans de comunicació, particularment els orals, que no havia existit això absolutament de la nostra història de la llengua. El català, utilitzant la denominació per a referir-me a tot el conjunt del domini lingüístic. El català, en principi, gesta a principis del segle passat a la voluntat de donar satisfacció a les necessitats de la llengua literària. És aquesta la perspectiva que té Fabra, perquè aquestes eren les necessitats que hi havia en aquell moment. Al cap i a la fi, el que es tractava era de rescatar la llengua des d'un àmbit estrictament col·loquial i conformar-la per donar satisfacció a les necessitats dels escriptors. En els anys 80, després d'una època de sequera, determinada per la dictadura, les circumstàncies socials, la llengua comença a utilitzar-se, en primer lloc, per als mitjans de comunicació, escrits i orals. És un panorama totalment inèdit en la història de la llengua. Això no existia, es va crear. I, per tant, és quan es pren consciència de la necessitat de revisar molts aspectes de comprensions, fins i tot d'exclusions, per aconseguir que la llengua siga apta precisament per aquesta necessitat. I en segon lloc, tan important com és que els mitjans de comunicació és precisament l'accés de la llengua al sistema educatiu. Ensenyar la llengua no és el mateix que fer poesia. Ensenyar la llengua, en definitiva, és transmetre un codi als xiquets que siguin valencianoparlants o siguin castellanoparlants perquè puguen usar-la en els seus àmbits quotidians i, per tant, que passa a ser un instrument de normalitat en situacions d'una relativa quotidianitat. L'objectiu d'ensenyar la llengua no és fer a tots els digues futurs poetes excelsos, sinó que d'alguna manera que pugui anar al mercat i demanar carroces o demanar pimentons o demanar tomates o demanar el que sigui. En definitiva, que no vagin demanant ni pastanagues. No, una cosa que és aquí la paraula, però evidentment ensenyar la llengua també implica precisament poder ensenyar-los les solucions més adequades per a relacionar-se amb el seu entorn més immediat i al cap i a la fi per a satisfer les seves necessitats comunicatives, que són eixes i no altres en la gran majoria dels casos, si no tots, en tots els casos, almenys en aquesta edat. Potser hi haurà certes persones que en algun moment avancen i necessiten utilitzar la llengua, en definitiva, amb les seves necessitats, i ja se valorarà, en tot cas, en definitiva, què és el que més adequat i en funció de les seves necessitats. És en aquest context en què l'ABL sorgís. No és que sorgís exactament per donar una resposta a aquestes necessitats. Realment l'ABL sorgís, sense poder tampoc incidir en aquesta qüestió, per a buscar una espècie de consens col·lectiu entre
tendències, grups polítics, i en definitiva donar estabilitat a la llengua. És un pacte polític que en definitiva hi havia una necessitat d'abordar i que amb un consens molt gran tot l'arc parlamentari i fins i tot partits extraparlamentaris que en aquell moment hi havia van coincidir en la conveniència de constituir una institució com l'Acadèmia Valenciana de la Llengua que d'alguna manera fora capaç de generar un codi estable per a tots els valencians. L'Acadèmia es va constituir amb reticències inclús per part dels mateixos acadèmics que integraven la mateixa acadèmia. Vull dir, era una experiència complexa, dubtosa pel que fa als resultats, i per tant ningú, absolutament ningú, podia estar plenament convençut que el resultat fora satisfactori, combinant, ajuntant persones de tradicions lingüístiques molt diverses i a vegades havien mantingut una oposició radical i fins i tot és una hostilitat. Recordem, sense voler tampoc incidir especialment en la qüestió, la batalla de València, tots els processos, en definitiva, en què hi havia hagut uns enfrontaments molt grans i per tant l'Acadèmia era un experiment, amb bona voluntat per part de tots, però un experiment i per tant existisc amb expectatives dubtoses. Però la veritat és que després de posar en contacte unes persones prominents d'unes sensibilitats amb unes altres, jo puc dir i estic convençut que ho pot dir absolutament totes les persones, acadèmics o no, que han estat, diguem-ne, a l'interior de l'Acadèmia, que l'Acadèmia ha sigut un èxit. Un èxit per què? Perquè en definitiva, i això són dades objectives, s'ha aconseguit aprovar un diccionari, una gramàtica, en definitiva, uns referents normatius, amb un consens amplíssim. Amb un consens amplíssim. No és que s'hagi fet amb una majoria exigua, en definitiva, que un sector s'hagi imposat a l'altre sector. Això hauria sigut un fracàs. Això hauria sigut un absolut fracàs si s'hagués aprovat, doncs en tot cas, per 11 a 10 vots en què una tendència s'hagués imposat a l'altra. Que s'ha aprovat per 10 vots en què algú s'ha desmarcat i no per oposició tampoc al que s'ha aprovat, sinó que és per un aspecte puntual, inclús, perdoneu una expressió, per una estètica, és a dir, jo me mantinc en una posició, diguem-ne, de reticència respecte a algunes de les solucions que s'han adoptat, a vegades pensant més en el col·lectiu del qual forma part, per no ser criticat, que no perquè realment el que s'hagi aprovat no siga plenament satisfactori, sobretot per donar cabuda a les diverses sensibilitats que coexisteixen en l'àmbit del valencià. Dit això, en definitiva, és una mescla fructífera de sensibilitats que, per altra banda, a vegades des de fora es percep com si s'haguessin ajuntat i poseu comentes. Els blagueros, els catalanistes i això foren dos blocs. No és veritat. Això és absolutament fals pràcticament des del principi. Una vegada s'han ajuntat les persones, provinguen, la veritat és que una vegada s'accepta el que és la qüestió més elemental, que és l'ortografia, la qüestió simplement és donar major o menor prioritat a les solucions més pròpies de l'àmbit valencià o a solucions que pot ser havien estat més consolidades en la tradició anterior, fruit d'aquelles altres circumstàncies literàries a les quals m'he referit anteriorment. Vull dir que pràcticament tots els debats basculen entre aquests dos alternatius. Però a partir d'això ja que provinguen de la universitat, que provinguen d'ací, d'allà, té poca importància. Sincerament, en els debats no ha sigut una qüestió decisiva i per tant cada persona té la seva sensibilitat del que creia més adequat i naturalment dels arguments que s'arrolien cada debat a votar per fer una cosa o una altra i el resultat és el que és. I quin és el resultat? El resultat de l'Acadèmia
l'acadèmia està, en primer lloc, i que sigui els trets, en primer lloc, la recuperació de moltes paraules que formaven part de la tradició valenciana i havien quedat excloses. D'alguna manera, que en les circumstàncies en què s'havia elaborat la normativa, ni tan sols vull de cap manera dir que hi haguera cap tipus d'alimentació per part dels catalans, ni de Fabra, ni de ningú. Això no són polars, i és al contrari. Si realment a vegades, precisament, els catalans tenen més predisposició a acceptar les solucions valencianes que molts valencians que a vegades per la pròpia inèrcia del que han de fer durant molt de temps es mantenen en posicions més rígides. Simplement a vegades és una qüestió de canviar els xips i de situar-se en una perspectiva més oberta per a donar resposta a aquestes necessitats. Per tant, l'acadèmia, en primer lloc, el que ha fet és acceptar, recuperar, tal com establia la mateixa llei, d'altra banda, la mateixa llei de creació de l'acadèmia, ha recuperat moltíssim l'èxit que per motius diversos havia quedat exclòs de la normativa. Per una altra banda, l'acadèmia el que ha fet també és, diguem-ne, per dir-ho així, és possible que la paraula no sigui la més adequada des del punt de vista lingüístic, però sí possiblement és la més expressiva. Ha despenalitzat certes solucions que se tendien a considerar vulgars, inclús castellanismes. En alguns casos, el concepte de vulgarisme és agarrar pinces. Què és vulgar? A vegades un se fa unes idees que és vulgar perquè no ha estat utilitzat en la tradició literària recent. Aquesta és l'única raó per la qual algunes paraules es consideren vulgars. En el llibre presenten, com els llibres del llibre, en algun cas tracta algunes paraules d'aquest tipus, com per exemple giner, com per exemple reixos, són vulgars. Són vulgars, partint d'aquesta tradició normativa establida a principis de segle des d'una perspectiva, si es vol, catalana, havien creat excloses i per això, que està en el diccionari, els valencians davant de la inseguretat que tenien en l'ús de la llengua, sovint s'excloïen. I per això simplement alguns han tendit a considerar-les vulgars. Res més. Castellanismes. Castellanismes n'hi ha molts. Com anglicismes, com italianismes, com de tots. I a vegades la paraula castellanisme passa a ser com una espècie d'art que pensa, és un castellanisme, castellanisme. Aquesta expressió és que a vegades la gent reacciona d'aquesta manera davant de la paraula castellanisme com si fora, no sé, una cosa que representa una pedra en la nostra humanitat. Castellanisme, si n'hi ha 50.000, n'hi ha 50.000 per una banda. La paraula maco és un castellanisme, clar que sí. Quin problema hi ha hagut per part dels catalans d'utilitzar la paraula maco, o guapo, o no sé quant, no sé més, però que ha de buscar o entregar, en fi, no què sé. Hi ha milers de paraules que entre cometes, podem dir, són d'origen castellà? Sí, són d'origen castellà a la mesura que si mirem si existien al segle XIII. Bé, algunes no, algunes apareixen al segle XV. Sí, però en un moment determinat s'han consolidat i a tot arreu del domini lingüístic. Algunes d'aquestes paraules també les tracta precisament en el llibre. Despedir és un castellanisme. A veure, és possible. A vegades és difícil poder determinar si és un castellanisme o no, però que d'entrada, Sor Isabel de Viena ja l'utilitza molt, moltíssim. Per altra banda, acomiadar, és la nostra paraula genuïna. A veure, és una paraula que en principi pràcticament apareix 3 o 4 vegades en els clàssics. Acomiadar com a tal, que en tot cas es deia donar comiat i prendre comiat, en tot cas, i perquè tampoc fos una cosa exagerada. Per altra banda, considerem un castellanisme i que absolutament en tots els pobles del domini lingüístic no es diga una altra cosa més que despedir, els mecanismes de difusió de la llengua en els segles XV, XVI, XVIII, XIX, fins a pràcticament que apareixen els mitjans de comunicació a l'escola, eren
eren, no fa falta que incidirà tampoc per a determinar com es podien transmetre les paraules, i que es puga dir des d'Andorra fins a Elx una parauleta en tots els pobles més perduts que durant segles han tingut una relació molt discreta amb la gent del poble del costat. En fi, la imposició del castellà no la tenen. Algunes paraules sí que són castellanismes, poden ser castellanismes, com per exemple la paraula cariño. Sí, és un castellanisme, un castellano que va ser del segle XIX, però per altra banda tampoc passa res. Si venim anglicismes de fa dels anys 80 i 90 i 20, i en definitiva no és que jo pretenga en el llibre de Càmpera estimular a l'ús de castellanismes, ni de galicismes, ni de tal. El que sí que crec que és necessari, absolutament necessari, és despenalitzar els usos habituals dels parlants. Crec que és fonamental per una raó bàsica. Particularment els que ens dediqueu a l'ensenyança, el problema que tenim amb la gent que aprèn la llengua és que creuen que no saben parlar la llengua, que la parlen normalment, encara que la parlen perfectament. Que realment l'hagin mamat i assimilat dels pares, dels avis, sigui la llengua habitual, de relació a tot arreu, però així tot no hi ha absolutament cap secret que parla molt de la llengua. No. Potser pensen, no, és que qualsevol persona, és que jo parlo molt malament la llengua. Aquest és el principi bàsic del qual es mouen. I precisament despenalitzar totes aquestes paraules significa fer que els parlants recuperen la seva confiança en la pròpia llengua. Que fixem-nos que els catalans realment això no passa. A vegades ens podem trobar, des del mateix Josep Borrell, quan feia el discurs aquell del diumenge. No sé si ho sentiu, però, a veure, sense absolutament cap tipus de complex, utilitzava, en definitiva, el parlar espontani de la seva lleida natal. I exactament igual moltes persones de les que entrevisten a TV3. I jo crec que és important, crec que és fonamental que els parlants que utilitzen en funció ja de les seves necessitats comunicatives en un moment determinat, si escriuen un llibre, si fan una poesia, si fan un tractat de química o del que sigui, que sàpiguen utilitzar les paraules adequades, però que no pensen que parlar com parlen habitualment és parlar malament. Això és nefast, absolutament nefast, per a la vitalitat de la nostra llengua. I és des d'aquesta perspectiva que l'Acadèmia, en primer lloc, i amb els meus articles, en què intente no únicament donar compte del que ha fet l'Acadèmia, sinó sobretot intentar justificar el context i les necessitats en les quals, en definitiva, cal recuperar la llengua per a tots els usos sense complexos. I això és el que a la fi pren la paraula i el llibre que volia presentar, independentment de totes les qüestions que haig tractat, però els objectius que em mouen era donar compte de les novetats, donar compte també del marc conceptual, que a vegades parla del dialecte, de la llengua, de la normativa, de l'estàndard, dels registres, que a vegades s'utilitzen també com a dats. No, això és un registre formal, això és col·loquial. Això és dubtós i, per altra banda, està també en canvi constant la percepció que tenim del que és vulgar o no és vulgar. I, en definitiva, això és el que mateix. I si els presents i els no presents els aprofita, en definitiva, me sentiré molt afortunat que algú, sobretot els ensenyants, puguem aprofitar, en definitiva, el que intenta fer a través del blog i que Àrveda ha considerat convenient publicar un llibre, i crec que pot ser precisament un element decisiu per a poder donar-li una difusió més gran. Per tant, moltes gràcies per la vostra atenció i, sobretot, prengueu les paraules del llibre. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Lacreu, i ara passem a la presentació del llibre Arte Segur, a
càrrec de Lluís Mesa i Vicenç Torres. Hola, bon dia. I en primer lloc, moltes gràcies a Taula de Televisió Valenciana per haver-nos convidat a Lluís i a mi a presentar el llibre Apte Més, Apte Plus, com podeu dir-li, C1. Moltes gràcies també a Josep. Pensava haver fet una introducció al que ella diria, però clar, com el títol l'ordre, doncs moltes gràcies a l'organització per haver-me invertit l'ordre, perquè em ve molt bé escoltar primer a la Creu i després parlar-nos jo, perquè tot el que diu ell, la veritat és que a mi m'anima, a mi m'espenta, i crec que els actes també són fruit d'això, són fruit de l'espenta que llegir a Josep la Creu el seu blog per la paraula i dir-li, mira Josep, jo crec que això s'ha de posar en un llibre, i home, clar, l'arrida de veure un llibre i ell està en llibre, gràcies a Carmen per haver acceptat també la proposta que li vaig fer. I res, això, primer agrair perquè tot el que ell diu és que em sap tant, té tants arguments, té tantes coses que jo crec que nosaltres tots, potser que estem així, que tots nosaltres que compartim d'alguna manera alguna cosa. Això que quan estava dient el tema de l'acadèmia, jo estava pensant, clar, quan vam entrar a l'acadèmia, doncs viure allí, el Comell, el Comitè, vam viure tot el procés de creació de l'acadèmia des de dins, des de la maquinària de la conselleria, estàvem allí veient tot el que passava. Però quan van entrar totes aquelles persones dins de l'acadèmia, doncs es passarà com es pot passar als catalans. Els que eren independentistes, avui ja no han de ser independentistes, posen, no? No sé què, és de la Vall d'Aran, que ara vull ser independent de Catalunya, no? Jo crec que el que va passar, per fer un poc de broma, que ja veig que no he aconseguit molt per sortir de la gent que buscava, com a final arriba el que volia dir és que jo crec que quan van entrar tots els acadèmics allí van deixar de ser ballers i catalanistes. Van deixar de ser, és veritat. I el treball de l'acadèmia és un treball molt interessant. I jo crec que els valencians haurien de començar ja a estudiar-ho, perquè si no estudien els valencians, els estudiaran els catalans. Perquè aquells ho estudien tot, aquells ho treballen tot, ho miren tot, ho busquen tot, i després fan el que fan, perquè ho tenen tot, els catalans ho tenen tot, tot el que busqueu està allí, tot està tot a Catalunya, però això van ser independents, o són ja, no sé. Nosaltres, l'acte més, l'acte plus, això ja no sé com dir-li, diré l'acte més, no? És el fruit d'un treball que va iniciar també Joan. Jo quan parlo m'he d'emocionar, ho sé molt, però m'emociono quan parlo de Joan Pellicer, va iniciar fa molt de temps. Us conto una anècdota molt ràpida, perquè clar, jo Joan Pellicer no el vaig conèixer, però el meu germà venia d'escola i deia, tenim un mestre no, perquè no era mestre d'ell, ha vingut un mestre del poble que li diem Don Juan el Lleyer. I és perquè Joan va arribar en els anys 70 al meu poble, jo estava allà a l'institut, i el meu germà es quedava al menjador, i Joan es quedava al menjador perquè venia de Gandia, i tenien un mini. Anava en un mini, arribava al poble en un mini, portava uns assegots, que no era normal un mestre portava uns assegots, s'atrevia a posar uns assegots. En Setmana Santa, fa qualcosa, feia que l'alcalde el cridara al seu despatx i em digui, home, Setmana Santa, doncs vestim una miqueta més això. És un poc l'homenatge que volia retre a Joan, perquè quedar també així en l'ambient, portar-nos a tots vosaltres, que estiguerà entre tots nosaltres i compartir això. Perquè els actes són d'ell, els actes són d'ell. Estos no són d'ell, també són d'ell, però són de Lluís, són de Sònia i la part també són meus. El que teníem claríssim, i jo ho vaig tenir clar també quan
primera que tenia, l'esquerra primera que tenia, la dreta primera que tenia, i tenia que tenia, i ho vaig tenir molt clar des del principi, i el model que s'havia d'aplicar era el model de l'acadèmia, però des del primer dia. Des del primer dia el model que havíem d'aplicar era el model de l'acadèmia, perquè el model de l'acadèmia ens havia de portar això, als problemes que tenia jo quan era alumne, quan era professor, i intentava donar les meves classes als meus alumnes de 15 o 16 anys, de segon de BUP, i se n'anaven al diccionari de Torrent Pastor i buscaven comprar mercat. He anat al mercat d'uns pantalons al Corte Inglés. Ja anem malament. Després els de dalt, els catalans, els nostres amics, fan tot molt bé, i nosaltres ens miràvem sempre en ells, doncs jo vaig descobrir que havien posat en marxa una cosa que es deia nivell llindar. Ostres, nivell llindar, a més, vaig veure què és el que volia dir això de nivell llindar, ostres, però és que és magnífic, això és el que jo vull per als meus alumnes. Però nosaltres vam posar els llibres digui. Jo ja no em valen aquests llibres. Jo no puc ensenyar als meus alumnes digui. Tot això ho dic perquè nosaltres en el acte, per un costat, hem intentat tindre l'essència que hi havia en Joan, hem posat també l'essència del marc europeu de referència, però que no ens l'han portat ara. Que queda ben clar que el marc europeu de referència no ens l'han portat ara. El marc europeu de referència ja feia molts anys que estava en marxa, i ara aquell ja era l'inici del marc europeu de referència. El marc europeu de referència comença a ser una cosa real l'any 2001. Les primeres versions en francès i en anglès, els quals va ser de llegir-me en aquells moments, vam intentar aplicar-les en la lectura de Figueroa conforme vam poder també tenir en compte que els costos de les proves havien de ser el que havien de ser. Havien de ser costos reduïts. Inicialment ja vam fer les proves adaptant-los al marc. Ara sembla que van a canviar-los. Nosaltres també, com coneixem el marc, vam dir, mira, anem a fer els llibres per al marc. Per això els hem fet. I els hem fet perquè els llibres havien de mantenir la filosofia de Joan, havien de mantenir el model de la Guerra Valenciana de la Llengua, els altres editorials que facin el que vulguin, que són molt llibres del que creiem que hem de fer, però nosaltres teníem molt clar que, i Lluís això també va tenir molt clar des del primer dia, compartit, sabia que Lluís no m'equivocava compartint aquest sentiment, compartint aquesta manera d'entendre la llengua, i per això es van fer. I perquè volem ensenyar valencià, perquè volem estendre ponts, perquè volem facilitar els barcos, perquè volem facilitar els avions, perquè volem facilitar els aves, volem facilitar totes les vies, tots els camins, tots els vehicles que pugui haver per a que la gent s'anime a aprendre valencià i que s'anime a aprendre valencià per a utilitzar-lo. Algunes persones han dit, és que els llibres no tenen àudio, no? El llibre no té àudio. Però avui en dia, estem en el segle XXI, estem en el 2017, els àudios estan tot en YouTube. Avui en dia no fa falta que li posem un CD ni que li posem res. Perquè si algú diu, és que els àudios estan allà dins, i és que no, els anirem fent. Lluís i jo, temporada de gravar àudios, i els hem pujat a un canal de YouTube, hem creat un canal de YouTube a Àrrena, amb accent, això sí, amb accent obert, per que la gent no el pugui trobar fàcilment, o no, però vaja, si dius als alumnes que és amb accent obert, ja estàs ensenyant alguna cosa. I això era un poc la idea amb la qual hem fet els llibres. Us vaig deixar en Lluís perquè ell és el que més ha treballat, el que tinc més temps i que ens deixa també un poquet de temps, si pot ser, perquè si algú, la persona del públic, vol intercanviar amb nosaltres un poc l'opinió, un poc el que hem Josep, ja que estem en la taula, doncs si volem intercanviar alguna cosa sobre el Josep o els nostres llibres o sobre el que pensem, sobre les nostres idees que suposen que compartim amb nosaltres, que crec que compartim amb nosaltres, i si no compartim, doncs per això estem per a dialogar i per a compartir coses. En definitiva, que nosaltres els actors obrim un model que pensem continuar amb les publicacions, amb les coses, un model que comença a partir de les coses que
que hi havia i que comença a caminar perquè volem escriure també nosaltres el nostre relat. No volem que ningú, i és el que heu de fer, no volem que ningú ens escrigui el nostre relat. I taula, i filologia valenciana, doncs ningú l'ha d'escriure tampoc. I una cosa que també se m'oblida, que hem introduït també en el llibre, és i això ho dic com a per a taula, si serveix per al futur de taula. Hi ha una organització mundial que es diu TED, us coneixereu, que hi ha TEDx a València, hi ha TEDx a l'APB, hi ha molta... I totes aquestes coses, tots aquests esdeveniments s'organitzen ja buscant un poc la filosofia TED, un sistema d'intervencions més breus, més més llargs, més llargs. Ara es estan reduint a les 18 minuts. Nosaltres hem posat fets en el llibre, hi ha fets en valencià, hi ha fets en català, sobretot hi ha fets en anglès, evidentment, hi ha fets en espanyol i TEDx, que és el que... I ja sé com a proposta, perquè els companys de taula de filologia si organitzen algun acte, algun esdeveniment que siga perquè necessitem els professors i els imperials i els que es dediquen als llibres necessitem també texts, necessitem però que no siguin només de llengua, que podem pensar també en altres coses que siguin inspiradores, que siguin motivadores, que siguin innovadores i que tot quede, perquè avui tot el que no quede dins dels mòbils i circula per les xarxes no existirà. Tot el que no quede dins no existirà. Això existirà així, però el que estigui ahí existirà i continuarà existint. I res més, això. Després, si tenim temps, intercanviem algunes impressions. Us deixem Lluís, que us explicarà coses més interessants. Gràcies. Més interessant, no? Que és molt interessant, Vicenç. Bon dia, moltíssimes gràcies per haver-nos convidat. Jo m'agrada que s'ha parlat Josep perquè d'alguna manera algunes idees que volíem introduir, com ha dit Vicenç, ja les ha dit ell, i que sé que des de la boca de Josep tenen una autoritat major que la nostra. En primer lloc ha dit unes paraules que les compartís totalment de referència a taula. Jo penso que dins la llengua ha de ser moltes sensibilitats i no es poden qualificar, és que han d'estar d'aquesta manera. Està parlant Josep d'aquestes qualificacions col·loquials que a vegades es donen a taula i jo penso que si anem llevant sensibilitats d'una llengua, al final acabem empobrir-la, perquè necessitem que hi hagi molta sensibilitat i seriositat. I taula està demostrant les dues coses i per tant penso que s'ha de tenir en compte pese a que li pese. Després s'ha introduït també, vull dir, dos o tres pinzellades de Josep que s'aprofiten per a introduir l'esprit de l'acte. S'ha estat reflexionant sobre el tema de l'ABL i s'ha parlat com és la creació, l'eficàcia de l'ABL i a vegades no es compta tant això, però és que per exemple treballem en l'administració local. La veritat és que necessitàvem una ABL, potser la ciutat valenciana necessitava, però nosaltres hem patit moltes vegades que la voluntat dels polítics com has dit l'ABL ens obligava o ens volien fer obligar a emprar un model lingüístic, una manera d'entendre tant per una banda com per una altra. I és que estàvem en l'administració, la veritat és que ens trobàvem desarmats, perquè podíem sí justificar que la universitat, però al final no existia una justificació legal en la qual emparar-nos. I això ha sigut importantíssim. I s'ha estabilitat que s'ha donat a les persones que treballen en l'administració, sobretot l'administració local, que és més xicoteta i que és algo que els alcaldes, els regidors, actuen a vegades d'una manera poc parcial. El fet de l'acadèmia ha sigut importantíssim i que el fet de l'acadèmia, tot el corpus temàtic i tot el que ha sentat en tots els sentits, la veritat és que s'ha vingut molt bé. Un altre tema que ha tocat Josep i ja entra encara més directament és que la nostra llengua no estava preparada ni per als mitjans de comunicació, com ella ha dit, ni tampoc per a l'educació. És a dir, a vegades pensàvem que tal qual el que teníem en la universitat, aquests conceptes, ja aprofitaven per a un auditori, per a un estudiant que tenia unes altres prioritats i unes altres... I això ha sigut un problema de moltes matèries didàctiques que amb el temps s'han plantejat, tot i que a poc s'han anat reformant. I aquesta idea està presentada en l'acte de fer un material educatiu
realment interessant. I com no sols interessant, sinó una paraula també molt destacada que ha dit Josep, és confiança en la seva llengua del parlant. Nosaltres, a través d'aquest material, volem que la gent tingui confiança sense renunciar, perquè la llengua és molt ampla i no anem a posar... Hi ha gent que posa murs d'una banda i de l'altra, nosaltres no estem per a posar murs, sinó per a obrir, però que la gent es trobi còmoda i que vegi que estudiar la seva llengua no és diferent al que ell parla al carrer o al que fa en les seues converses. I això ho podem veure a vegades que presumim més que ells, presumim potser sembla que els catalans parlen millor que nosaltres, els catalans parlen com nosaltres, amb les seues errades, amb les seues virtuts i amb els seus pecats, com els tenim nosaltres. I ja he entrat un poquetet ja estrictament a l'acte, que simplement diré unes pinzellades i així millor entrem en diàleg o conversa com vulgueu. La veritat és que la filosofia dels actes, des del moment que es crearen, és fer un material ràpid i pràctic. És a dir, és una opció més, com qualsevol altra opció. Aquesta és l'opció de l'acte. Quan s'ha canviat el temari i la manera d'entendre per part de la Junta Qualificadora, Actes planteja en quin tipus de model havia d'adoptar. Realment, els anteriors actes es basaven en exàmens raonats i comentats, però aquesta possibilitat, la veritat és que no la tenim a partir d'ara, entre altres coses, perquè no tenim exàmens anteriors que puguem reflexionar. Aleshores, el que ens plantejaren és partir d'un supòsit que en aquest nou model s'havia plantejat per la part de la Junta Qualificadora del que podia ser un examen, que no és una cosa definitiva, però és un punt de referència i a partir d'ahir treballar-lo. I treballar-lo d'una manera senzilla, és a dir, seguint els mateixos apartats i seguint els mateixos models d'exercicis. I a partir d'ahir hem arribat a l'acte. Realment, si l'acte simplement es plantejara 12 exercicis o 12 proves pures i dures a partir d'aquest model, la veritat és que quedaria una cosa molt curta. Aleshores es plantejaven que calia enfortir aquest model d'examen en uns altres conceptes que considerem molt importants i que estiguen relacionats també amb la nostra personalitat com a acte al llarg dels anys. Què està relacionat amb la nostra personalitat? En primer lloc hem introduït un apartat molt important que és el de repassem, on recuperem exercicis que nosaltres ja teníem assumit i que ara ens aprofiten per en aquest nou model d'examen reforçar a l'alumnat. En què més també? En un apartat molt important que s'ha costat molt de sacrifici introduir, però jo des del principi pensava que era molt important, que era el de dubtes. Tot aquest apartat que és un apartat molt ben treballat pel Joan i que era una marca nostra, no podia quedar-se apartat, perquè realment la gent ho necessitava. Ho hem introduït d'una altra manera que pensava que era més eficaç, perquè en el seu moment la introduïm com un annex o tot un conjunt i realment pensar que si anem introduint unitat per unitat és més digerible, o almenys la gent va entrant de matèria més a poc a poc. I un poquetet, aquesta és la història de l'acte. La història de l'acte té una segona part també, i és que, com sabeu, aquest model d'examen que ha plantejat a la Junta, que jo el considero molt positiu, perquè realment premia més el coneixement, la comprensió de la llengua del que es prendrà fins ara, jo el considero positiu, ha suposat també que el tema dels textos es treballi d'una manera més intensa. I per nosaltres el tema dels textos no ha significat deixar caure una sèrie de textos que aprofiten per a treballar, sinó tindre una raó de ser de per què hem introduït aquests continguts. Què volíem? Volíem que l'alumnat no simplement estiguera treballant-los per a fer un resum, que ho havia de fer, per a comprendre el contingut, sinó que a més això aprofitava per a introduir una sèrie de conceptes que per a nosaltres era important. Primer, conceptes, per una banda, d'articles, de textos, que estan en la vida quotidiana dels parlants. En aquest sentit que estem dient que volem fer-los entendre que el seu parlar és correcte, hem introduït, per exemple, molt el tema periodístic, d'articles que apareixen en la premsa, en els diaris, que apareixen en valencià, per a donar-li una vessant actual. Però tampoc no hem renunciat a posar articles o textos, millor dit, que estiguen relacionats amb els nostres clàssics o amb els nostres escriptors, no simplement els nostres escriptors. I alguns dels escriptors ocupen lloc destacat. Fuster, Mira, Valor, Torrent, pot ser una gamma d'escriptors molt diferents.
Hem volgut també que el nostre alumnat, quan s'introduïsca en els textos, tinga també unes nocions, tot i que això no és una part estricta del temari, amb els erudits que han estat treballant distints aspectes de la història, del patrimoni, i d'alguna manera hem introduït articles relacionats, per exemple, en Viciana o en Xabàs, o en Xabàs, a partir, per exemple, de cartes, d'articles d'opinió, que d'alguna manera fa que siga més directa la lectura que llegir directament d'aquests personatges. S'ha recuperat també el món de la música, que també és un món important, i d'alguna manera hem volgut fer un homenatge o un reconeixement a autors musicals que apareixen, com pot ser, per exemple, el nostre cantant Paco Muñoz, que tant ha fet la recuperació a través de les seues lletres de la llengua, i que hem pensat que en un llibre tan petit com este hauria d'estar d'alguna manera en algun text la seva biografia i fins i tot alguna lletra que s'ajuda a treballar. També hem comptat amb altres cantants com Ovidi Montllor, que també hi ha alguns textos dedicats a ell. I com no, en tot este compendi de coses, com ha dit Vicent, hem tingut en compte les noves tecnologies com és el YouTube. Jo crec que ja ho ha dit, i jo ara com a professor que ja estic molt de temps, vull dir que, per exemple, cada vegada que a mi m'ha plegat un llibre amb un CD, realment jo veig que l'alumnat es quedava allí el CD i no es llegia per a res. Jo ara, per exemple, les proves que he fet en el YouTube és que simplement la gent va amb el mòbil i en un momentet el té allí. I el CD, malauradament, es quedava sempre allà apartat. Per tant, aquesta introducció d'aquest material jo penso que és important. I jo, per acabar, si hagués de definir què és este llibre o què significa este llibre, per a mi és un valencià express. És a dir, nosaltres que tenim un alumnat adult que necessita en un moment determinat preparar-se per a la Junta o adquirir un nivell lingüístic, necessita un material en el qual tot entre per vena directament. Nosaltres, per exemple, hem renunciat a una maquetació més elaborada, que és una altra opció, és a dir, ni pitjor ni millor. Aquesta és la nostra opció, com hi ha moltes opcions. Hem renunciat a aquesta opció i hem volgut entrar el valencià per vena. Hem renunciat, per exemple, a grans elocucions gramaticals, perquè avui en dia tots tenim grans gramàtiques i entrem en internet, els llibres, qualsevol moment, i tenim tota la gramàtica, però el que necessitem són aquestes pinzellades pràctiques. Per això tot el concepte teòric hem intentat simplificar-lo al màxim. Vull acabar dient que pense, després de tot aquest treball que hem fet, que el fet que s'hagi canviat, la Junta Qualificadora s'ha canviat de model, penso que ha sigut un aspecte positiu perquè totes les editorials valencianes han reaccionat molt positivament. Jo des d'ací, la veritat és que dic que podem estar contents en l'esforç editorials i les editorials valencianes que tenim, no sols la nostra, sinó totes que han fet un gran esforç, i això és molt lloable. M'agradaria que aquest esforç potser estigués més premiat per part de l'administració, aquest esforç que han fet totes les editorials, seria interessant perquè s'ha fet un treball en molt poc de temps, totes les editorials s'han posat les piles. El resultat que han quedat per a mi en tots els materials, el nostre pressupost, depèn i estimaré, però tots penso que han sigut positius perquè han renovat moltes coses i finalment agrair a Vicent, que ha sigut també el nostre coordinador, que hagin pogut treballar amb absoluta llibertat. Tots hem estat amb ell i la coordinació ha sigut excel·lent. Simplement ja vos recomano que mireu el llibre, que és un llibre molt assequible en tots els sentits, que ajuda també per a la gent que no vol anar a l'examen de la Junta però vol adquirir un nivell de valencià, que també és important, que està pensat, després de molts anys de docència, jo sé que una part del meu alumnat no acaba el curs. La meva idea és que aquesta part que no acaba el curs, que tinga un material i que a casa pugui continuar-lo. Per això afegiria, per exemple, el solucionari que hem posat. Fixeu-vos que una deficiència que jo trobava en el meu alumnat, em diuen el full de preguntes que deien els solucionaris, que quan es deia fes una redacció de no sé què, un text, un resum, i anaves a la solució te trobaves a la sorpresa que deia resposta lliure, busca la vida, saps? I ara què fem? Nosaltres això sí que hem tingut molta cura i hem posat models de possibles redaccions, de possibles d'esto, que era una mancança que tenien almenys per a mi tots els llibres. I ja com que no sabia com acabar i este matí estava pensant a veure posar unes lletres un poc més això, si voleu acabar en aquestes 4 línies que diu la llengua és l'esperit del poble, nosaltres avui som un xicotet esprit que vol reflectir una part d'aquest esprit més ampli, plens de registres i de veus diverses que des de Vinaròs a Oriola
no ha renunciat al nom valencià i a la identitat que suposa fer-ho. Més concretament, apte sols és un passet modest, que amb la resta d'editorials vol aconseguir que superar una prova de coneixements no sols sigui un repte, sinó una manera d'estimar més i millor la llengua dels valencians. Lluís ho ha dit i precisament li volia dir que l'únic objectiu de cada ràdio esta setmana una alumna m'agraïa el fet que no només que estiga la possible redacció sinó també la possible intervenció oral. I al final en els solucionaris hi ha propostes de treballar oral, però és que hi ha una proposta també per a que ells puguin veure com hauria de ser un bon oral ben fet, amb les expressions que els demanes, amb les frases, amb les paraules que els demanem, etc. Era també de les alimentades, moltes gràcies. Tenim 4 minuts, imagina que una pregunta o dos poden cabre, tant d'una banda com a l'altra. Si m'interessa algú que alguna pregunta o alguna qüestió que volem parlar. Jo voldria... Sí? Perdó. Hem sentit tots? Sí. No cal, jo crec que en primer lloc volia donar una bona a Josep Lacreu. Josep Lacreu no ha presentat un llibre, ha fet molt més que presentar un llibre, ha fet tota una conferència. I una conferència que hauria d'estar disponible per al públic. Per tant, jo Josep em demana, no sé si ens donem tot o no, però si no ens donem tot, jo demanaria que ho redactares i que si podem seguir avant publicant a les lletres valencianes, que es publiqui perquè és un treball, una intervenció molt bona i tot això que hauria de ser publicat. També voldria dir-vos com a membre de l'acadèmia que la feina que fa Josep Lacreu és molt positiva per a que l'acadèmia funcioni. Tota la informació que aporten, per a que els acadèmics puguem debatre, és fonamental. Per tant, voldria fer un reconeixement a la seva feina dins de l'acadèmia. Pel que fa al manual apte, jo una deducció que he fet és que apte intenta practicar el principi següent: no separar-se innecessàriament de la forma espontània de parlar. I quan actuem d'aquesta manera tan simple, no separar-se innecessàriament de la llengua viva, aconseguim un valencià que en primer lloc és digne. En segon lloc és identificador per als receptors. I en tercer lloc, com a conseqüència de ser identificador, és assimilable i practicable. I això és el camí que hem de seguir si volem que la major part dels valencians accepten les nostres propostes, les assimilen i les practiquen. Tenim molt pocs treballs sobre com incidir amb la gent, però un dels pocs que tenim en el llibre de Morfoma Ideològica de Josep Àngel Mas apunta que cap al 80% dels valencians no canvia la seva forma de parlar davant de la llengua escrita. Això és una dada aterradora i per tant hem de mirar com elaborem el model lingüístic per a que incidisca la gent, per a que faci seu i bé, per tant enhorabona i espero que el vostre camí que el seguisquen totes les editorials. Gràcies. Leo havia demanat la paraula. Bueno, conteste un comentari sobre els dos. Vull animar, felicitar a Josep i animar-lo a que continuï en els articles, empren la paraula. I a partir d'ahir molta gent es dona compte d'algunes coses que ens han contat. Bueno, els que tenim més edat ja fa anys que ens han donat compte. L'últim que fas, nombre i número, doncs bé, si volem continuar en nombre... No és l'últim. Interrogants. No, és que... Bueno, és igual té. El tema d'almorzar, que és l'antic, que Coromines... No sé si tens el de llonja i faena. Ens han fet creure que faena és un castellanisme i que llonja també, i resulta que és un catalanisme o valencianisme en el castellà. Però és que això, en aquests moments, en la majoria de professors d'institut, els molesta que digues això. És una cosa molt forta. I respecte al llibre, és que jo m'he mirat el C2 i he fet l'error de no mirar-me el C. No, he mirat el C2 i no el C1, que és el que hauria de fer. Però és igual, no?, a l'efecte. Bueno, de tota manera,
pel que fa al model lingüístic, No, és igual que ho expliques. no, és que com ara estic fent una ressenya, ja me passareu el que heu dit, per cert. Bueno, la qüestió és que el model que empreu és el model de l'acadèmia i que coincideix en el model que la Subdirecció General de Política Lingüística tenia, que és un model entenible o entenible dins del que pot ser i de la norma, però ara la Direcció General de Política Lingüística va per un altre camí, molt fort això. Resulta que, clar, el tema de l'AQUEST, el tema d'entornar, és molt curiós que en els criteris de la Generalitat, auspiciats per la Direcció General de Política Lingüística, posen l'exemple de picapedrer i picapedrera quan això no és valencià o no és majoritàriament valencià. Però així n'hi ha molts exemples. I vaig a dir una cosa. Si hi ha hagut censura, o s'ha dit que hi ha hagut censura quan estava Fabregat en Canal 9, quan ha estat el PP, i possiblement sí, jo no soc partidari de ninguna censura. Però en tot cas, la censura anterior era sobre paraules artificioses o que no diguem els valencians. La d'ara és sobre la que diguem els valencians, en les publicacions i en el model vehicular. I ha arribat en un examen a fer-se la pregunta, en un examen no fa molt, de què eres partidari, d'este o d'aquest. I l'examinant és partidari de l'este, és igual, però es van enredar de manera que se li va veure que era, però bueno, jo faré el que l'Ajuntament em diga, no? I el suspengueren en l'entrevista, encara com no valia, encara com l'entrevista no era eliminatòria. Això enviats per la Direcció de Política Lingüística, me pareix molt fort. Jo no ho he posat encara en les meves columnetes, ni ho posaré segurament, i ho dic oralment, i si digueu que ho he dit, diré que no ho he dit. Però me pareix... No, ho ha dit, ho diré. No, però el que vull dir és que com estem quasi en família d'això, això no pot ser, no pot haver censures. En tot cas, no pot haver censures sobre 4 o 5.000 paraules valencianes, que són les que l'Acadèmia ha posat en valor, i les que vosaltres, Josep, vosaltres, jo mateixa, en les columnetes, Abelard i altres, intentem posar en valor. Ahir n'hi ha un problema, perquè a veure si, en aquests criteris, diu que l'este serà el primer pel jurar d'any pel Tribunal d'Aigües. No han canviat això. Com? No, clar, que ho han... Espera, han llevat aquesta referència, però continua... És dir, abans era... No, però en la primera servia per al llenguatge del Tribunal d'Aigües. Ara ja ni això, al llevar-lo ni això. Per tant, me pareix que la vostra idea i el model em pareix molt lloable, però tinguem en compte que les conseqüències poden pagar els examinants. No, bueno, bé, no ho sé. Però per supost que el dono suport, perquè que ho apoya, clarament. Però ja vos dic també el que està passant. Ja està allà. Jo crec que després del descans, si de cas comenteu això, perquè serien uns treballs que s'han d'exposar, que són els protagonistes d'avui també. Moltes gràcies. Gràcies per les intervencions, per les col·laboracions, per les tertúlies, etc. Però hem de finalitzar aquesta taula i canviar a una altra. Gràcies a Josep Lacreu, a Lluís Mesa i a Vicenç Torres per acompanyar-nos i il·lustrar-nos i presentar els seus llibres i un aplaudiment per a ells. I ara canviem i tenim l'exposició dels dos treballs premiats de Noelia Guasil i de Mònica Vicent.